I ara no sé què fer amb tot això. No t'has enterat de la Gualacet? Què és això de Gualacet? És un mercat solidari on pots vendre coses, joguines, llibres... I això quan és? És el 8 d'abril. Vols que t'ajudi? Vale. Per què vull això tenint això? Tio, no t'has enterat? De què? Ho has de donar als maristes, el 8 d'abril. Ah, I em serveixen tots aquests llibres si l'any que ve em canvio el batxillerat? dona el següent a ser. Què és això de Gualacet? No t'has enterat? No. És un mercat solidari on pots donar tots els llibres que no utilitzis. I quan és? El 8 d'abril. Perfecte, doncs ja sabem què fem aquests llibres. El dia 8 d'abril celebrem el Gualacet, un mercat solidari on podeu obtenir tot tipus de productes donats pels alumnes. Per aquest mercat hem creat una moneda, el Champi, que costa 1 euro. En aquest mercat podem trobar tot tipus de productes d'1 a 5 Champis. Jo me'n vaig adonar. No sé què estava esperant.